que anem a presentar demà una proposta per a que el mes de juliol i el mes de setembre, des del dia 1, sigui obert a tots els efectes el període de sessions. No és tolerable que davant de la situació que viu el nostre país, a partir d'esta setmana ja no hi hagi cap ple ordinari de les Corts en compareixença del president de la Generalitat fins a pràcticament el mes d'octubre. Això és intolerable, no se pot avalar per cap concepte i per tant nosaltres el que volem és que les Corts estiguin al servei dels valencians i les valencianes, estiguin en ple funcionament en tot aquest període.